Estàs encallat intentant escriure la teva pàgina d'inici? La pàgina d'inici sol ser una de les pàgines més importants de la teva web, bàsicament perquè és la carta d'entrada a la presentació d'una nova persona que entra. Per això és molt important entendre què és el que busca aquesta persona a l'hora d'entrar a la teva pàgina web, quines són les principals preguntes que hauries de contestar i quin és l'objectiu final que hauries d'aconseguir que segurament no t'esperes. Soc la Rosa Cols de Renoi Copywriting, soc copywriter i content manager. I en aquest vídeo et puc explicar quins són els principals elements de la pàgina d'inici i què és el que hauries de tenir en compte per poder escriure una pàgina que de veritat converteixi els usuaris en clients. Per cert, si vols saber més sobre com millorar els teus textos de venda, tinc un e-book especial que estic segura que t'ajudarà. Et deixo l'enllaç a la descripció. Abans de res, m'agradaria reflexionar en per què serveix la pàgina d'inici, no? Quina és la seva utilitat al final. La pàgina d'inici sol ser la porta d'entrada en el teu univers de marca. És a dir, la persona quan estigui allà haurà de veure quin és el teu to, com et comuniques... És a dir, la persona quan entra hauria de veure quin és el teu to de marca, quin és el teu estil... Això també es combina amb el branding, amb la part de disseny, però també és important saber com comunicar a la teva pàgina. Doncs, per exemple, si ets més juvenil, si ets més seriós, si ets més conservador, si en canvi ets molt modern, etc. El més important de tot, sobretot, és contestar aquesta pregunta. Què em pots oferir? És a dir, la persona quan arriba a la teva pàgina web vol saber què és el que tens tu per oferir-li a ella. I una altra pregunta molt important que també necessita ser resposta és a qui et dirigeixes tu. És a dir, et dirigeixes a mares emprenedores, et dirigeixes als executius, et dirigeixes a parelles que necessiten una teràpia conjunta. És molt important que la persona, a l'entrar, pugui sentir-se identificada i digui d'acord, sí, aquesta persona de veritat em podrà ajudar. I això ho has de fer amb els primers 3 segons amb els que entra a la pàgina web. I llavors la gran pregunta, quin és l'objectiu principal de la pàgina d'inici? És vendre? Doncs no ho és, però això t'ho explicaré al final del vídeo. Llavors, com pots estructurar la teva pàgina d'inici? M'agradaria fer 3 preguntes perquè sapiguessis exactament què posar a cada part. A la part de dalt de tot de la teva pàgina web, el que hi hauria d'haver és sobretot el missatge més important. Per què? Doncs perquè és bàsicament el primer que veuran els teus usuaris i potser inclús serà l'únic. És a dir, que aquest apartat ha de ser molt important. I normalment què hi va aquí? Doncs el titular que definirà què tens per ells. En altres paraules, caldrà que treballis la teva proposta de valor, que tinguis molt clar qui és el teu públic i sobretot que puguis tenir, doncs això, un titular, en ocasions, dependrà de la pàgina web, un subtítol que pugui aclarir una mica més què és el que la persona trobarà aquí i també un botó o una crida a l'acció. Per exemple, segueix llegint o vés en aquesta pàgina de serveis o de contacte, que és el que més m'interessa. O també li pots demanar aquest objectiu final, que és el més important de la pàgina d'inici. Un cop la persona ha passat del primer impacte i segueix escrolejant, vol dir que alguna cosa hi ha per ell o per ella. A partir d'aquí comencem a treballar el cos de la pàgina web, que pot ser tan extens com tu vulguis. Realment hi ha cossos que potser faràs scroll durant 3 minuts seguits i n'hi ha d'altres que simplement són 10 segons per veure què més hi ha aquí per mi. Per poder omplir aquest apartat, m'agrada preguntar, de veritat, em pots ajudar a mi? No hi ha una norma fixa per poder fer això, però sí que és interessant, doncs, poder treballar diferents tècniques. Per exemple, la primera seria explicar una història en què la persona se senti identificada. També pots explicar en aquest apartat quins són els principals beneficis que ofereixes amb els teus serveis o amb el teu producte. Un altre element que et podria ajudar és llistar quines són les situacions problemàtiques en les que es troba la persona i que tu pots ajudar a solucionar. Per exemple, fer un llistat de quins són els problemes més habituals als quals es troben els teus clients abans de contractar el teu servei o producte. I un cop la persona s'ha enganxat a la teva pàgina d'inici perquè veu que de veritat tu potser ets la persona que la pot ajudar, hi ha una altra pregunta que cal respondre. Per què hauria de confiar jo en tu? Qui ets? Què has fet? Quins són els teus mèrits? L'objectiu d'aquest apartat al final és construir confiança per dir escolta que no sóc nou en això, que realment, encara que no em coneixessis abans,
porto anys treballant-hi, o m'he format amb els millors, o he aparegut en mitjans de comunicació, o, per exemple, he ajudat a molts altres clients que estaven en la teva mateixa situació a sortir-ne per poder millorar. Aquí, per exemple, pots explicar quina ha sigut la teva experiència en el camp en el que et presentes, pots posar testimonials dels teus antics clients, logotips de mitjans de comunicació que hagis col·laborat, o potser inclús els teus millors clients. Fer un petit resum per explicar qui ets, què és el que et motiva i per què has creat tot aquest univers. Està clar que hi ha altres elements que també pots afegir a la pàgina d'inici. Per exemple, hi ha molta gent que el que afegeix són els serveis. És a dir, un petit apartat en el que expliques què és el que ofereixes, per a qui, quines opcions tenen al final les persones per poder treballar amb tu. I també hi ha altres persones que li volen donar més visibilitat al blog i que a la pàgina d'inici, per exemple, cap al final, hi afegeixen els seus 3 últims articles, els articles més llegits, alguna cosa que incentivi a la persona a seguir llegint. No obstant, no vull marxar sense dir quin és l'objectiu número 1 que hauries d'aconseguir amb la teva pàgina d'inici. I no és vendre. L'objectiu més important que has d'aconseguir amb la teva pàgina d'inici és que la persona deixi el seu correu electrònic. Per què? Doncs bàsicament perquè el que ens interessa és que aquests usuaris anònims que arriben des de Google, des de les xarxes socials, des de recomanacions, els hi puguem posar nom i cognom. I a més un correu electrònic per poder seguir comunicant-nos amb ell. I no només es tracta d'anar recollint aquests correus electrònics, sinó que realment, un cop els tinguem, haurem de començar a enviar-los correus que puguin connectar amb les seves necessitats, que ens puguin conèixer més, perquè potser, encara que et coneixin avui, no t'acabaran comprant fins al cap d'un any o mig any. Tot i això, a l'hora de demanar el correu electrònic, no et limitis a dir simplement subscriu-te a la newsletter o deixa aquí el teu correu per rebre les novetats, sinó que intenta crear algun regal o alguna cosa per intercanviar que sigui atractiva. Per exemple, molts e-commerce el que fan és donar un 10% de descompte, un 15% de descompte a la primera compra. Tot i això, també, per exemple, si ofereixes serveis o inclús si tens un e-commerce, podries oferir un contingut didàctic relacionat amb el que ofereixes. Per exemple, si ets una nutricionista, podries oferir un test per saber si realment la teva alimentació és adequada. Tot i això, després de tot el que he dit, vull deixar clar una cosa. Al final, les normes hi són per trencar-les. És a dir, hi ha pàgines que potser són totalment diferents i que no segueixen per res aquesta estructura, que són brutals. I està genial, la creativitat aquí sempre hi té un paper molt important. Però tot i això no oblidis les normes bàsiques i aquestes 3 preguntes que t'he comentat. En resum, aquestes 3 preguntes són: què hi ha aquí per mi? De veritat em pots ajudar? I qui ets tu per ajudar-me? Si contestes aquestes 3 preguntes, serà molt més fàcil que acabis convencent a la persona que t'ha trobat a través de la teva pàgina web. Moltes gràcies per veure aquest vídeo, espero que et sigui superútil i recorda que aquí baix et comparteixo un e-book amb les 4 claus que t'ajudaran a millorar els teus textos de venda.